Els escolans de primer i segon d'ESO van rebre dilluns 25 de febrer la visita de l'entrenadora de bàsquet Carme Lloberes. Lloberes, que col·labora amb mitjans de comunicació i dona classes de periodisme esportiu a Blanquerna, va oferir-los una sessió teòrico-pràctica sobre la relació entre la música i l'esport. Sempre he trobat que la música i l'esport anaven molt lligats, que hi havia moltes similituds. El fet, potser jo, d'haver estudiat la carrera de piano, és cert que me va ajudar a mi després, sobretot a la manera de jo aprendre com podia ensenyar doncs, molts exercicis, moltes maneres, les tècniques de com ho havíem de fer, el mètode sobretot, i sobretot el criteri i la idea que teníem doncs, per muntar un equip. L'analista de bàsquet de Catalunya Ràdio va explicar que els mètodes per ensenyar música i bàsquet tenen moltes coses en comú. Va utilitzar una piràmide per resumir els factors que qualsevol equip necessita per aconseguir l'èxit, uns principis que han d'encaixar perquè un equip pugui rendir al màxim. Els escolans van connectar ràpidament amb el seu missatge. S'ha basat en una piràmide que explicava com 15 punts claus que eren molt importants per l'esport, però també que es podrien aplicar perfectament en la música. Hi havia el respecte, que és fonamental, llavors també hi havia el talent, però que s'ha de combinar amb l'esforç i la confiança en un mateix. Per la Carme Lloberes, competir al màxim nivell és gairebé una obsessió. Una cosa és guanyar i una altra és rendir al màxim nivell. El seu criteri és que cal intentar ser el millor en el que un és i tenir clar que el resultat no és un indicatiu absolut. Va deixar clar als escolans que l'esport és necessari en qualsevol àmbit de la vida, tant personal com professional. Jo he pensat sempre que l'esport és l'activitat necessària per qualsevol persona o per totes les persones, perquè amb l'aprenentatge que tu hi fas de tots, no m'agrada dir la paraula valors, que està molt gastada, però sí de totes, diguem, les qualitats que tu pots anar-te abduint, no? Diguem, d'incorporant a tu, jo et diria que són necessàries per qualsevol activitat. Després de la sessió pràctica a la pista, que va consistir en un entrenament específic de tecnificació, la Carme Lloberes va presenciar des del cor del presbiteri el cant de la Salve i el Virolai, que com cada dia, de dilluns a divendres, l'escolania ofereix a la 1 del migdia a la Basílica de Montserrat.